Quan alguna vegada havia sentit dir aquesta persona és de suro, no sabia què volien dir. Per fi ho vaig entendre. Perquè jo era de suro. Em vaig haver de fer de suro. Amb el cor de neu. Perquè si hagués estat com abans, de carn, que quan et pessiguen et fa mal. No hagués pogut passar per un pont tan alt i tan estret.